Dos són els ulls que t'han fet mal, tres els qui t'han de curar, Pare, Fill i Esperit Sant. La Mare de Déu és Mare del nostre Senyor, la gloriosa Santa Isabel, Mare del gloriós Sant Joan. Aixina com aquestes paraules són certes i veritat, en el nom de la Santíssima Trinitat i de la Verge Maria, lleveu-li el mal i la malaltia a tots els nostres oients de cada dia. I ja està. Ara es repetís això. 3 salves, se fa el senyal de la Santa Creu i ja vos hem llevat el mal d'avui. Què te pareix? Arreglats. Ara que ja estem lliures de tot malefici, agafeu propet, fiqueu-vos al bracito el vostre gat negre, toqueu-vos el cafè d'avui a una miqueta de misteri i fiqueu-vos còmodes a la granera perquè avui parlem de bruixeria valenciana. El dolcer pel cafè, pel cafè. Un cafè i un whisky, i un whisky. Bueno, tenim un capítol avui preparat, ple d'esoterisme, de màgia, de misteri, de bruixeria. Jo vos he llevat en un moment i mal d'ull que mos ha tirat alguna persona envejosa perquè són persones que tenim un podcast molt exitós, són persones xulíssimes i mos tenen moltíssima enveja. L'únic podcast en valencià que escolten més de 7 persones. I no són 7 personitas a la babalà, Sou familiars del mal d'ull? Alguna volta n'heu tingut o vos han dit que en teníeu o vos l'han llevat, millor encara? Jo sóc familiar de bruixes directament. Què vos diu? Jo sóc descendent de família de bruixes de tota la vida. I això, canta-mos. Pues no puc. Es que claro, me lleven me lleven los poderes. Jo vos puc contar coses. La família Adams ja no mos diu res. És que no ho entenc. Ja vos contaré cosetes. Jo sóc el del hype. Jo ho deixo en l'aire. I ja a mitad del programa, si no apaguen el podcast i se'n van a veure estirando el chicle. Bueno, pues anem a els de més. Estirando el chicle. Me sona. No, això ja que veurem sí o sí. Són unes chiquitas que estan empezando. Què diuen elles? I és que realment mai he acabat d'entendre això del mal d'ull. Perquè el mal d'ull és com una malaltia que té molts símptomes, no? Te fa mal el cap? Igual. Al teu fill li fa mal la panxa? És que igual li han dit un mal d'ull. És com, a veure, tan poderós és el mal d'ull? Te pot passar de tot si tu tens un mal d'ull, no? A banda, sempre és com és que l'altre dia, sense anar més junt, una amiga meua que és atea i aquestes coses, no? Però que li ha posat, perquè la filla portava 3 dies en mal de panxa, i li ha posat la polsereta roja per si té un mal d'ull que li lleven. I jo dic, però i si vas al metge? Però no. ja ha funcionat. No, perquè el mal d'ull és una malaltia no mèdica. Claro. Entonces només se pot curar de maneres no mèdiques. No hi ha una PCR pel mal d'ull. I la solució que te donaran en el metge no serà vàlida. Això és així. A mi el que em produeix molta curiositat és no com el lleven, que és en esta oracioneta que vos hem fet al principi, sinó Fantàstica. com detecten que el tens. Ahí està. Que això és lo graciós. Però hi ha un test, també, de la Superpop? O de... No ho sé, pregunte. Jo, en època de que no n'hi havia internet, jo crec que gastaven aigua i oli. És que ara me sona. Sí, jo volia preguntar-vos, perquè això és lo típic que segons el poble segur que ho feien d'una manera o una altra. A mi me vol sonar algo de posar aigua i oli com en un recipient baix del teu llit, una nit que dorgues, i els endemà, segons això, ho miren... Jo tinc canapé. Conforme un... Jo tampoc, jo també no puc. Jo no puc. Vale, jo dic canapé. Però... Ja està, pues tu no pots tenir mal d'ull. Entonces ja està, arreglat. Invalide. En Ikea no hi ha mal d'ulls, no? Entonces... No, però jo crec que si això el dia següent quantes està... Perquè això es tria, no? Si està junt o el que siga, és que ja està curat. O estàs detectant o si es tria. És que jo crec que vols detectar si el tens o si no, però no me queda clar com va. A mi me sona algo al meu poble, una tia meua, que va fer algo com que posaves el dit en oli i deixaves caure les gotes damunt l'aigua. A mi em va sonar això. Us sona? Mira. I això, segons la figureta que feia, o les cercles, o jo què sé, les gotetes. Si se juntaven les gotetes, crec que era una cosa. I si es separaven les gotetes, crec que era una altra. Però no sé quina. Ai, pues podríem fer després un ritual per a veure si el programa serà... L'escoltaran més de 7 persones. Després no, hauríem de fer-lo en directe, ara mateix, sí. Trau l'oli. Mira, portem tota la vida perdent oli, així, 3 persones. Vull dir, jo crec que hauríem de saber molt més d'això. Nosaltres no el mal d'ull és otra cosa. Y eso no tiene cura. Hi ha més coses d'estes. Si no sabem més del mal d'ull,
això va un poc relacionat com en les berrugues, perquè sempre hi ha això, tractaments màgics als pobles, no?, per a llevar les berrugues. Sempre hi ha alguna abuela típica que te diu això, refrega't no sé què i se te n'anirà. O jo em vaig llegir una, buscant informació sobre això, que deia algo com amb la primera saliva del dia... Ai, per favor. La primera... Sí, sí. La más guai, ¿eh? Amb la saliva així preparada, fresqueta, per La així... farinosa. La farinosa. Isa... en la farina, digo, en la saliva SMR esta de pel matí, crec que havies com de xuplar-te la berruga Però que asco! i dir no sé quina oració també, i com que als dies se te n'anava. Els dies, home, no te jode, els dies, quan se cura Era soles. això o perdies la llengua, una de les dos coses. És que el resum per a mi d'aquestes tradicions és que realment els afectava molt no tindre televisió. Vull dir, la penya havia d'experimentar la seva imaginació inventant-se rituals. Bueno, és que ara arribarem perquè jo i la meva família no eren bruixes com la del Jaume. La meua sí. No tenien el títol, la La veritat. meua tenen el meua títol i se'l passen. eren autodidactes. sombrero Però sí que també. El tenien... sombrero no, però se passen les seues coses. Ai, m'encanta. O sea, las embrujadas de Benifayó. Que no són de... No, sos de Carlet. Ah. Que ve de part de pare. De la part de Benifayó venim de sangre azul. Però això és altra història. Vengo de El família... podcast de monarquías. Exacte, ahí tornaré a intentar protagonizar-lo jo. Que eres sobrina de Leonor Sí, y de exacte. Victoria Federica. Jo vinc de família real per part de mare i de família de bruixes per part de pare. No, és true, és true. És Elsa, la de Frozen. ¿Y qui te llevaba el mal de Uy? Perquè, clar, detectar-lo, ja te dic, la meva família era multisintomàtic. Qualsevol cosa podia ser un mal d'ull que t'havien tirat. Però qui te'l lleva? Aquestes coses solen ser bruixes. Quasi sempre són dones i són dones que s'han instruït en això. S'han passat esta saviesa popular, pues, com diu el Jaume, I en Setmana Santa. de família a família, i en períodes Sí, exactes. sí. No pots passar-ho un dijous de mercat així arreu. I així se mantenia el secret. Això a mi me fa pensar en dues coses. La primera és si aquestes frases, aquestes oracions màgiques se dien en secret, és probable que variaren d'un lloc a un altre, no? Perquè, tu imagina't, des faria del el meu teléfono poble loco, al jo vostre, crec que clar, sí. se farà el telèfon estropeado i al final a saber lo que se dirà en cada lloc. Però Però, clar, clar, és que no ho podem saber. Ahí está, perquè quan nos comunicas, que són... Eres que listes, i això és la cosa, perquè al final, si no podies comunicar-ho, no pots saber si era diferent l'oració. Però bueno, a mi és No que podien posar-ho en jo sóc Twitter. la deshonra de la família perquè me la van passar en el seu moment, Què dius? però no l'he memoritzat. Què dius? Ha Sí, perdut sí, el sí. paperet. I ara torna a arribar tard, perquè quan només són uns dies o no, enguany arriba a temps. El dijous sant? Dijous sant. Demà. Ara ja saben quan estem gravant este Espera, podcast. Este podcast que eixirà el 10 d'agost. Siri, ponme una alarma mañana a las 2. No, pero... A ver si es pot de veres la Siri. No, però bueno, sí, igual demà sí que li demane. Mira. És que sempre és la típica cosa que sempre estic en la conya de no, d'enguany no passa que m'ho diguen, no? Perquè sí que recordo que era molt breu. O sigui, Jo- són dos frases. Jo en tinc una, Vale. Dila. però no, No se es pot pot dir. dir. No se pot No dir. se pot dir, per què? No es pot Perquè, dir. tia, me trenques el sortilegi este. o La com puc es fer diu en això? mímica, si voleu. Ai, tenim que dir, Però podem quin és el adivinar-la? ritual de Ah, passe? sí, sí, per Jo favor. la- Jo en les O sea, pel·lícules... tendrías que esperarte a Semana Santa para dírmela. Sí, Clar. Ah, vale. clar. I se passa, no se verbalitza, es passa escrita. Entonces, Però a mi m'ha en passat un cara pa- de a mi, Bridgerton. ma mare em va passar un paperet i em va dir tens Wii per a memoritzar-la. Jo- Però quan tenia 10-12 anys. Jo i vos he dic, de dir, sí, a mi també va ser així, Ah, i jo vos he vale. de dir que la que jo sé va ser un despago molt gran. Ai, mare. Però quina funció té la teua? Ave Quin Maria, quin Ave superpoder Maria. Ah, clar, és? perquè això tampoc ho dic. És que n'hi ha per a coses diferents. Claro. La meva és per a passar la llista, Vale. Anda. que d'això El ara si meu crec, voleu que comentem. crec que també era ixa. Era breu? És breu? Eren... No eren frases. Molt poc. És que jo recordo que Però bueno. cabia, Molt poquetes. cabia en el típic paper en el que te fas una xulla. Vull dir, en això cabia la En frase. una galleta de la suerte? Del... Total. I era una cosa De que... muralla xina. La gran muralla. I era una cosa que vos dic, és un despago molt gran. I és un poc lletra d'una canció del verano. No és una cosa Sí. com super profunda i No, solemne sí, que no, vos podeu és- Claro, imaginar. pues de estem veres, así de veres. invocant a los 7 mares y está aquí en África. No, no. Cuando llega el calor, los chicos se enamoran. Tres vegades. Tres veces. Tres vegades. Bueno, anem a altres coses que ens interessen. Sabeu com es passa la llista? Home, la molla ja era passadora de llista.
En LinkedIn. Ella com ho feia? No, però Passadora de la llista sènior. era molt graciós Premium. perquè la gent venia, jo visc en un barri que està, entre cometes, apartat del centre del poble, i pujava gent del poble. No. Visc en Beverly Hills. El espíritu. Ha sigut el espíritu que m'està... que m'està poseint. Mucha mímica, pero acabas de invocar algo. Bueno. ¿Pero qué te rispo? ¿Del centro del poble? No, que m'ha tragat tot en l'aigua. Ah, vale. És la bruixa. Com és el meme ese Duen de 12 quan minuts i quasi mor algú. todo ok, Anem jugant. todo ok per al capítol esotèric. Com era això, el xiste ese de eixos que estan estudiant llatí, quan estàs estudiant llatí per l'examen i sense voler t'equivoques de paraula i t'apareix una cabra en un pentagrama al cap. Igual Chichir, uno del Mundo Today, es una señora de 80 años intentando pronunciar inglés sin querer invoca al demonio. Y aquello en plan, pero me ha llamado tú. Què? ¿Qué vols? ¿Qué pasa así? Bueno, pasar la llista. Conta'm-nos. No, això que tornant al tema de passar la llista, que n'hi havia gent que pujava del poble a posta a casa, perquè damunt d'ahir no s'agarrava cita ni res, perquè tu no pots planificar quan te ve una parada del mos. Bueno, estem donant per suposar que tot el món sap el que és passar la llista. Explica-ho, per si hi ha gent que no ho Tindrà sap. tens noms. Passar la llista. A veure, és que és un poquet estrany d'explicar també. A veure, suposa que n'hi ha digestions pesades, que tu dius, vull menjar massa i tinc el que es diu el mos parat, no? Que és com si el menjar no t'ha arribat a l'estómac, el tens com pues, per a l'altura dels pulmons, no? Per l'esòfag, però a l'altura dels També un poc pulmons. empatxar, no? Sí, esta és una empatxadeta d'estes. Aleshores, n'hi ha un ritual, Puntualització. Que Sí. això, en alguns llocs del País Valencià se diu l'enfit. l'enfit, trencar l'enfit, Trencar exacte. l'enfit. En el meu poble es diu la parà. Ara. Tens parar, ¿vale? Aleshores, n'hi ha unes persones que, com estan dient abans, tenen una oració determinada i tenen un mecanisme, val? Que és la llista. No? La llista és un tros de tela que es posa en la boca de l'estómac i fent unes mesures exactes, val? I fent un friegue, diguem, en la zona on es suposa que té la parà la persona, el que fa és que se li passe l'enfit. D'acord? A ma abuela ja t'he dit que la passava i va haver un dia que va dir, mira, s'acaba de passar-la, perquè recordo que m'ho contava superenfada, diu, va vindre un dia la Pepita esta i em va dir, ai, Toniqueta, avui tinc una parada de porc. I va dir, i jo, pues jo estic dinant. I va dir, no te preocupes, m'espere. I la vas tindre i mitja hora sentar en l'entraeta de la casa i al final, mira, dic, no vas ni dinar, li vas passar i se'n va anar. I dic, a partir d'ara no tornes, que ja he deixat de passar jo la llista. I de moment, bueno... La gent no sap com Sí. parar. No, exactament. És que no. I res, i de fet va deixar de passar la llista. Ara ma tia la passa també, però jo, no sé, jo això no... I això se cobra. No. La Todo voluntat. se puede No, ma abuela no Claro, cobrava. si eres lista, pasar la lista... Dar da dinero. Al meu poble era la voluntat, perquè clar, si te demanaven diners, perdien els poders. Això m'ha dit a mi, en tant que si demanes diners per els poders, Ja. però te poden donar la voluntat. Però I en te canvi, poden fer descuento en acceptar-los la no és voluntat. problema, sí, exacte. Claro, acceptar-lo sí que pots. Jo he dit una hucha en un cartel, però jo no t'ho demane. Bueno, pues han passat la llista a vosaltres. A mi de xicotet sí. Sí. Jo no ho sé. A I mi va no. funcionar. Però no sé si he estat de testimoni en una passada de llista. Vull recordar que sí, però era molt xicoteta. I no sé com es deia. Jo crec que passar la llista amb gaire no era aixina, però bueno, me sona. Medir, jo crec que seria medir. Medir, sí. Exacte, Allí se això. diu medir. A mi sí que me l'han passat. També recordo que em feia molta risa tota l'escena, perquè dic, però què surrealisme és això? O sigui, que per això va passar-me... El que passa és que al final se te passa perquè la digestió actua, sorpresa, no? Però sí que tinc una veïna que la seguís passant a dia d'avui i és una teatrera. Ah, això. Tot el ahí món- anava. Perquè després n'hi Però ha tot el gent... món- tot el món passa la llista en el teu carrer, Cristian. És que en el meu barri, pues mira, tio, Se barrió. o sea, era el 3% del PIB del meu barri, segurament. El Callejón Diagón. Però esta diu que ho passa fatal quan passa la llista perquè tots els eructes i tots els gasos de la persona a la que ja està passant li passen a ella. Ai, m'encanta. Entonces, es graciosísima. Porque, Mimetízate con la lista. ella te la está pasando y te diuen ui, Mari, sí que tens bona parada. Mira, te la rotant. Fa, mira, quina parada m'està vinguent a mi. Mentre està, és com... Hi ha que ser fan d'esa Jo vull persona. anar a Ixa. Sí, no. Home, jo vull anar a Ixa. Jo vull l'actuació completa. És Ja que vaig. és un gran personatge. Mal Sprite s'havia fet antes de el gin tònic. T'he dit, que has mitjat, mare meva, quin animal, mira. Mira com ho sí, i rotant com una cerda, Jo ho faré igual, jo ho faré així de teatrero. Jo recordo quan m'ho van fer a mi i la que m'ho va fer també era un poc teatrera i mola molt perquè és que
elige la teva aventura, saps? Tu ho escollisses, tu... Això, bueno, Cristian ho ha explicat, però jo el que recorde que t'ha faltat dir és que la mesura són 3 colzes, del colze al polze, Exacte. ¿vale? Del colze a la mà. Que bonico. I entonces la cinta són 3 mesures així. Per tant, te posen a tu la cinta que en un dit te l'has d'aguantar hacia el melic i l'altra persona agarra l'altre extrem de la cinta. Entonces se posa la cinta, l'agarra en el polze i se la posa al colze i la posa el polze damunt la cinta cap a tu. I això és una, no? Entonces, ahí ha d'haver fet la frase màgica una volta. Replega aquesta meitat i si trosses de cinta, le fa 2 i a la tercera ja te acaba damunt de tu. I ahí és on està la parà. Exacte. De Entonces, melic o de la parà? No, on li arriba el braç. on està Clar, la parà. com tu tens un extrem i jo tinc l'altre, on arriba el braç, on caiga, si te cau com al coll, al pit, això és que encara te l'ha d'anar baixant. Entonces te la torna a fer. I la torna a fer Entiendo. i Cau un altre lloc. màgicament la segona volta ja normalment cau un poquet més baix. Ai. I te la va baixant. I entonces notes que va fent això que tu dius que va com rotant. I res, i al 2 final... anys en el Covid sense poder fer-la. Perquè, clar, en mascarilla no té mèrit. Ho quedava tot ella. I clar, al final ja t'arriba el melic i ja te diuen, ja està. I entonces, en aquest moment, n'hi ha gent que, a banda d'això, te fa comprendre algo, en plan, pa torraet i sidra. Un actiment. Torra de sidra, no? Sí, Persona sí. que s'acaba de menjar mitja vaca. O no sé què, no sé, són coses, això ja depèn del poble. Vale, Jo vale. això he llegit versions diferents. La moda era gaseosa. Maialla era gaseosa. Però té una gaseoseta. Sí, sí. Saps que Però això s'ho t'anirà omplim bé. més encara. Pues para Ja, ella però això- la gaseosa era para rotar. Fas el terratrèmol total. Però clar, lo que jo vos dia és que m'encanta el teatre, i és que si ho fera seria d'aixes, seria la més teatrera, perquè clar, és en plan, a veure, és una puta cinta, que no canvia, no és de goma que s'estira, no, això és una cinta de seda. De fet, vaig trobar que havia de ser de seda roja, a ser possible. Sí. I que com que l'has de carregar, saps? L'has de carregar els poders, l'has de deixar l'energia. com en una església o en un lloc sagrat, en algun temple, la nit abans, per a que com que es carregui això de poder, i ja els endemà pel matí, abans de la primera missa, abans del primer ofici, has d'anar a replegar-la i ja te l'endús i ja està això carregat, la munició de... La primera Però missa, bueno. jo no sóc una experta, però això és missa 6 o missa 8? Com? Estàs molt ficant els horaris de la missa. No, vull dir-te, a quina hora és la primera missa? Tia, a les 6 qui està de peu va anar a una missa. No sé, mitja Espanya? Mira, el cura t'assegura que no se'ls ha de 6. Bueno, pues igual a les 8. No. Igual són citas especials. I esa és la del gall. Depositen la de sus cintas Ah. para cargar a la derecha del altar. Disponemos de carga rápida en esta iglesia. Entres a la iglesia i tens 4 bancles de mocaos rots. Esto que pa la ofrenda Que esta. Paquita está gastando tus cargadores. Lo Que del se queda a aeroport. casa. Aquí correspongo. Mitja iglesia sense poder utilitzar-se. Encargueixen segurs i tot el seu carrer passa a la llista si tenen que carregar-se totes les d'això. I tenen una ermiteta a Quina prop. enveja tenim. Tenen una ermiteta a prop. tenim. El del sol de la taronja i del passar la llista. Fallen l'enveja, no vos tiren un mal Uy, d'ull. es de veres. Pues en ma casa, aparte de pasar la llista, que també la passaven, o sea, la família de mon pare, també eren curanderos i coses d'estes, que t'arreglaven això i t'arreglaven el que tu volies. El cas és que eren com super de màgia i tot això, però després n'hi havia 2 ties que diuen que veien fantasmes i que parlaven els fantasmes. Jennifer Love Hewitt? Exacte. Ah, vale. 300 euros de maquillatge a la setmana. El cas, el més graciós, és que les tíes que feren de curanderes i tal, en plan, que feien sus recetas mágicas y sus pociones mágicas, li diuen a les altres que havien fantasmes. Pues ja, mentira, això te ho estàs inventant. Què cony vas a veure tu un fantasma? Estàs tonta? Com vas a veure fantasmes? Saps, en tot el seu papo... Tengo pruebas. En tot- documentos. En tot el seu papo que feien elles, les seues pocions i les seues d'això, li diuen a les altres però tu que vas a veure un fantasma, tu estàs tonta, com vas a veure un fantasma? Es que no te resquebone, ¿no? Diría, esto sí, pero Es eso otra, no. es otra religión, tipo la Wicca y la no sé cuántos, no se llevan bien. Claro. No tenies, Cristian, tu una història d'un home del teu poble o així que pujava al monte i veia la verge? No, és del Cira. Però això era una secta. Ara no sé. Well, I de fet està tancat, l'home. Era el de... És Sí, que que Sí, el de Picassent. Exacte. Però que tots els diumenges, o dissabte o els diumenges, no me recorde, a les 7 de la vesprà, molt puntual,
el poseía la Verge María. Claro. Entonces, y la Verge diría que comprar en lotería. Exacto. Y di el número, tipo, hermanos, comprad lotería. Y di el número del compte corrent para que li feien l'ingrés. La Verge és superposada. Home, la Verge la faria Bizum. La Claro. Verge diuen, haced un Bizum a este número. La qüestió és que este tío lo que feia era, quan alguna adepta estava malalteta o malaltet, se n'anava i en les últimes voluntats li feia canviar el testament. I per això el va tancar, perquè, en fi, sí. Però bueno, no era superstició, era Morro. secta. Que Era bueno, morro. igual poden estar relacionades aquestes coses, també t'ho dic. Què fort. Bueno, si tu busques superstició en l'ordinador, t'apareix la foto de Matia. Perquè les té totes, inclús algunes que només té ella. O sea, és que de veritat, voleu que vos faig un resum de les coses. És que ella era súper de curanders, ¿vale? Cada cosa que li passava anava un curander d'Alcira que es deia Salvador. Jo sí que recordo haver entrat a És curander. que dice nom, que una gente. Salvador. Comionero, no, un curandero, és que clar. I ma mare m'està contant algunes coses que feia el Salvador, que de fet, Domènec té per ahí carregats un parell d'àudios, que si voleu el sentim ara o... Que nervis. Mira, sí, que posa el primer àudio, Domènec, i sentireu. A tu no, a Pedro sí, perquè Pedro de xocotet feia una mueca que pareixia com si tinguera un tic, i jo dic, este tic que té el xiquet? I el portarem al metge i el metge va dir, no, això és tipus nervioset, això li se n'anirà. Cada vegada jo veia per ahí en el taca-taca i en el passillo i ell feia un tic en la boca. I anàrem un dia a un home d'Alcira que era en Salvador, que era curandero, la tia, portem-lo a Salvador, i va, anem. I este home mos va dir, xiquet no té res, el xiquet, ara quan li isga el quisalet, s'acaba de fer mueques. Efectivament, però bueno, tampoc és que el va curar d'una enfermedad, o bé ho va acertar perquè potser se ho imaginava però la bona qüestió que ens va deixar tranquil·les, perquè de veres quan li va ser el quisal ja no va tindre mueques. Es como que te raó, pero no tanto. Pero tienes razón, pero no mucho. Claro. Pero me encanta que se queda tranquila per Salvador, no per el metge que li va dir això, no res. No, i sobretot un tic que se li va quan li isca un quixal. Oc. I se va Pero així. estaba ahí com els gossos que es pican. Però això és que Matia era la típica que a tot el que li passava anava a Salvador, ¿val? I de fet n'hi ha un segon àudio, que este era relacionat amb el meu germà, però n'hi ha un altre, o sigui, sabeu, el predictor de l'època es veu que era Salvador també, perquè el Salvador va predir quan anava a néixer jo. Clear Blue. Sí, Domènec, posa el segon àudio i en això ja acabem el tema del curander de la família. Una vegada també yo estaba en estado, pero yo no sabía cuando estaba en estado de tú. Y el papá decía que no, yo decía, pues bueno, pues a mí no me vais a... I en una d'ells la tia va anar a això amb el Salvador, que la tia li agradava molt anar a ell perquè diu que ella molt tranquil·leta, li posava les mans en el cap i li llevava molt nerviós. Bueno, coses d'ella. Si notava milloria o el que fora, ella sia més tranquil·leta. I se van portar una foto meua, però una foto meua que Pedro, en el cumpleaños de Pedro en un any, imagina, que ni pensar jo que estava en estado ni res. Y le va a enseñar a Salvador, diu, Salvador, diu, la mucha hermana no le vais a vostè creu que està en estado, y cuando va a ver la foto, diu, sí que está en estado. Y cada tía diu, tú estás bonita, tú quieres portar la foto, ay, que sabrá que estic en estado. Me va a hacer les pruebas y sí que estaba en estado, pero yo qué sé, yo no sé si creure o no creure, però bueno, aquestes coses. Ta abuela i ta tia sí que han sigut aficionades, però més que res perquè diu que es posava les mans en el cap i elles notaven alivio del nerviós. Però bueno, com tampoc era una cosa que et donés la voluntat i tampoc donava medicament ni res, pues si notaven alivio, pues mira, anaven. Tinc una pregunta. On ha dit que li ficaven les mans? En el cap, perquè era una persona sanadora. Si te feia mal el cap o estaves nerviosa, tu anaves, te posava les mans dins del cap i te tranquil·litzava ja. Sí, mira, te dic que Matia era bastant adepta a Salvador. Claro. Era, pues això, lo que estem parlant, la medicina alternativa. Bueno, pero si ella ya está claro que vas predisposada, pero si ya sabes que es tu punto tranquil, pues entre 50-50, pues algo ya habría. Que també ta mare, jo què sé, fa falta que li vegin una foto, si no te vas a arreglar, te lo digo yo, my friend. Això anava a dir-te. Pero bueno, pero bueno, que sí, a tope con Salvador. Ja està mort? Pues la veritat és que no tinc ni idea. Perquè té pinta de que anaren fa temps i que fora com major. Jo el recordo de major, però tampoc tan major, O sigui, no pues m'estanyia que estiguera viu. Però jo sí que recordo haver anat un parell de vegades a Salvador
y era como una casa súper oscura, tal, y me deixava com en un rebedor al principi de la casa, Que por... i després tenia dins com el taller. Ai, que Que el taller era una habitació minúscula en una taula i 2 caires. I jo recordo de dir, hosti, era com un confessionari, o sigui, era molt xicotiu. I això, jo sí que recordo, per això, a Salvador posar-li les mans en el cap a Matia, dir-li, tot això són nervis, la se t'anirà. Bueno, era com la SMR de l'època. Jo avui dia em poso a anar a la música, fent ASMR per relaxar-me, i en aquella època anaven a Salvador. Ojalá anara ya la música para que te salvara también, ¿sabes? Que es En más plan, curandera. tatía, en plan, ay, conozco una chica, le digo Nayara, es buenísima. A mi me flipa esta gent. A mi me pareixen gent supercreativa, la veritat. Sí. Si jo Pensadors. poguera escollir ara, sí, anar-me'n com al passat o, jo què sé, una tribu que encara no estiga molt civilitzada, jo seria jo seria el bruixot, mago, curandero, el que fora. Però hi ha dos versions, perquè tu pots escollir, si eres un tarotista o eres un curandero, pots fer dos coses. Almenys en València, estan els curanderos en plan maestro masana, maestro agurgura, o algo així, en plan con super exòtic, o tarotista conchi. Solo digo la verdad, te guste o no. Quina series tu? Jo seria més del primer, Hombre. el tarangana. Claro, un guió És que l'altre és més d'improvisar i crec que això no se m'ordenaria tan bé. Però l'altre sí, perquè tu pensa, la meitat de malalties que curen són inventades. És que són inventades, perquè la majoria són coses que o se passen perquè sí o que directament no existeixen. Jo he trobat buscar informació perquè vegeu que jo me prepare este programa. Se l'ha preparat una unitat de voz. Este putes. Que no, que és broma. He trobat coses com quan te pega un colp d'aire. Hòstia, això me sona. Sí, a mi també. Sí. Que és com que és un dolor als ossos, una cosa així. Pues ells te ho lleven. Bueno, la meva favorita és quan se te n'entra el sol al cap. Però dins... Aca, insolació. Això no ho heu sentit mai? Quan se t'entra el sol dins del cap. És brutal. Molt bonic. Me flipa. Quan se te n'entra el sol al cap, vos explique. El que has de fer és ficar un got d'aigua fresca a l'inrevés damunt del cap. Ai, Què? això m'ho han fet a mi? Mira, Però què dius? Sí, acaba. claro. I Però res, pues, a on? Un curandero? O... al cap. Tu Salvador? No sé si Matia O una Salvador. pràctica? Bueno, vale, Tatia. Sí, La ho has de fer discípula. molt ràpid perquè, clar, si no se cau l'aigua. Entonces fiques el got, li pegues la volta, pum, i damunt del cap. Que farà mal. O La... sea, I- estàs malalt, però eres malabarista? Ok, check. Bueno, és que t'ho han de fer, no ho fas tu. Ah, que t'ho han de fer. Clar. Vale. I ho has de fer molt pressa perquè no caiga l'aigua i diu que n'hi ha gent que ha vist bullir l'aigua del got i tot. I així, Evaporar-se. clar, perquè se te n'havia entrat el sol al cap. Impressionante. El dios Ra. Però En tu cerebro. és fantàstic, això. Sí. Que mos podem inventar que mos podem inventar qualsevol malaltia de merda i diguem que només nosaltres tenim la cura. Claro, per això te dic que jo seria eixe. Se t'ha entrat pues, la pluja, al contrari. Sí, Home, és perquè que com una València, ratxeta- precisament, No, però és una pues menjarem un ratxeta. poquet els mocs. Clar, per això era tan popular del sol, perquè sí, això sí que... Claro, tenia és un que montó. la pluja... I això es guanyarien diners, els de la pluja no. Jo crec que seria més algú tipus... jo, a més de guanyar diners, jo vull passar-m'ho bé. Ja sabeu que això és la meva filosofia. ¿Cómo es? Comiste tu hobby. Si te gusta tu trabajo, nunca trabajarás. Ok. Pues yo sería como un curandero, pero de toquejaor. Yo sería como estos que freguen en oli, ¿sabes? Que eso también Sí, es sí, una, això- una això especie de existeix, pasar la llista. això También existeix. te pueden llevar la Sí. parà con Sí, un com un mocaoret, massatge. se ficaven al polze, se ficaven oli i t'anaven passant i també d'això. Pues jo seria d'aixòs. Això a ma casa ho feien també. Com estos que llitgen el futur miren els culs. Pues ja seria com una xina, No conozco. però massatgets. Jo faria com mon pare, que mon pare sí que fa rituals màgicos per fer allí oli. Ui, que vol la Yoli de ton I pare. que tu damunt tu l'has provat. Sí, Sí, sí. I damunt tu l'has provat. Superbo. I està boníssim. Home, Però el ritual màgic és Sí, tria, oració. Sí. vos diré més. Sí, I sí, si a sí, Yoli sí, sempre sí. mos Sí. fa quan Això fem és molt torraes... sentit i és deberes. Mm. De fer la meva cocina real, que l'altre dia ho vaig viure, fa la gent no s'ho creu, però a mi la maionesa només. A mi la veganesa només mai. I vam fer un taller i, efectivament, triar. Quan en l'altre, mateixos ingredients, mateixes proporcions, piqui. I en el aioli sol passar el mateix. Quan Pues- estàs així, tu que no tal, no tix. I damunt, mon pare, mentre el fa, clar, no la fa amb veu alta, el fa com molt baixeta. I jo li dic, papa, què fas? I ell, com per inventar-se, en plan, no, estic contant a veure si les martelles, no sé, les morteraes que pegue, Sí. si són pars o impars. Que ja de per si és raro, Un saps? poquito toque, eso. Però és com, que no, que jo estic mirant els labios i estàs murmurant... I està en la plena cabra que oració. no sap si vindré o no, que estàs invocant. Que me va entrar ahora Conchi y ya que le dic jo,
I l'altre dia, quan vinguereu vosaltres allà a ma casa, me fa mon pare, dic a mon pare, fem-nos allioli, va. I mon pare, vale, però de quants anys vols? El vols coentet o tal? I jo, pues no sé, fica-li un 6. Me fa, no, 6 no, super serio. O 5 o 7. ¡Ah, me encanta! I ¿Y tú para qué preguntes? Una. Ostras, 6 anys. Ostras. Sí, Escolta, al final dirà Jo que 5. me casa em posen I això 2. també s'hereta? però I això, oració? que res. Ton pare no entrava a casa si jo posé 2. O 3 o 1. No, perquè clar, tenen que ser impars. Claro, El problema del 6 no era en plan satán, bueno, potser sí, era perquè no, tenen que ser impar. No, pues igual. I tu has heretat aquesta oració, Jaume? Estoy en proceso. Vale. Ara que és que esta ya Semana Santa. Claro. Ja, Es que como buena circa. I per què creu que és la Setmana Santa? Això tindrà algun significat? Home, és Porque la molt- resurrecció Sí, no? es la semana con més... Mística. Claro, És ¿no? que així Era- Halloween no arriba. Jo és que Així saps què nostre pense? Halloween és això. Jo me Spider-Man plantejo... pierde un poco. Totes aquestes coses que s'han de... les coses que se fan en secret solen ser perquè, per la raó que siga, interessa mantenir-les en secret. Jo que sóc molt pel·liculero, m'imagino que si d'alguna manera com de protegir-se. Per exemple, si això, imagineu que fora abans de l'església, que fora com rituals pagans o alguna cosa així, a lo millor ho feien per a protegir-se de la Inquisició i per això havia de ser secret. Per això no... Perquè, no ho sé. La meva teoria és que volien donar les llargues. En plan de, ai, ensenya'm a fer això, ara no puc. Fer-se les misterioses. Només se Clar. pot en Setmana Santa. Ui, falta molt, ja te ho Ese ensenyaré. secretisme també li dona... La meva teoria és més simple, jo crec que més raonable. Això era un negoci. Entonces, tu no vols que tot el món es dediqui a això. Per tant, li ho passaràs a la gent de la teva família per a seguir en el teu negoci. El gremi dels curanders. No, Jo crec que per això era una Sí, forma de mantenir això en poquetes mans. Això té sentit, sí. Però bueno, perquè en no un sé. poble, igual les abueles de poble, no No tenien tinc- major problema. Tu passa, però no li digues a Conchi, eh? Conchi ja igual hi ha 4. Conchi. O sea, En la fulla parroquial de la setmana que ve ja està. total. I en el tema de les ofrendes a sants i aquestes coses, en la vostra família fan ofrendes? Ma mare és Heavy molt metal. d'això. Bueno, Heavy metal. No és la meva família, sinó les dues ermitetes que tinc. O sigui, ho has dit i ha fet pam! I m'ha vingut la imatge mental de l'ermita de Sant Crist que tenim en Bocairent. Bueno, Santo Cristo, que tenim en Bocairent. I una que tu vas a visitar en Agres, que és el poble del costat, que són tot... Però a veure, una foto de algo que tu fas una promesa i després tens que muntar X o tens que fer una carrera. Bueno, la gent encara ja no va fent penitència sinó ja, però bueno, que hi ha promeses que la gent encara li diu al seu Déu i si és de X malaltia, pues li ho té que tornar, no? El seu Déu. X. Más de uno. Claro, hay un montón. Pues en estes ermitetes, però que ja no són fotos i roses que pots mig entendre com a ofrena. És que hi havia caps de nina, braços de nina, com a lo millor tipo... Ara ja m'interessa. Uf, pues que por. I jo és que ho tinc ahí, eh? I tots són nines, jo no sé què passa. Me'n vaig a comprar un nenuco que és pel nebot. No, que tengo una promesa. Però és que, No sé. claro, en quin moment dius tinc una promesa que puc oferir-te? El cap de la Barbie? És que no sé De- si és una operació del cervell. Barbie i té doctor, sentit tengo Barbie per a doctora. ells, o algo que s'ha trencat del braç o no sé què. Però és que hi havia ahí mitja nena. és com vudú. Claro, no. I també lo de la foto. De foto, però com una foto com de Michael O de la Jackson o de què? persona que es demana el Para que, liado. para que esas nos desorienten. Tipo, Claro. mira, este es Monpare, ¿vale? Y van a operarlo de no Claro, sé si qué. vas a la fe planta 5 no te equivoques. ¿Sabes? No sé si I és salve, això. i salve Ese. al senyor que no és. No sé I què salve a un salve. altre. Este. Etiqueta. Home, no vagis a salvar a un que no ha pagat. Etiquétame, claro, Aunque totalment. no puja la muntanya, ¿eh? El meu esforç m'ha costat. Sí. És que en el meu barri, i en el de Jaume també, perquè estàvem comentant abans, estan les ofrenes a Sant Nicolau. No, en el meu no, jo era de València. Ah! Segurament en Benifalló se farà també. Serà un Però altre. jo havia llegit que així se fan en carrer Cavallers, Sí. que tu el dilluns, tots els dilluns de matinar, hi ha com un riu de dones que tenen que anar caminant. I No poden anar en cotxe, han d'anar caminant. no ni en patinet ni en res així. Han de estar caminant i callades, en plan que ningú pot parlar. Super calladetes. Entonces tenen que anar al puesto, besar-li 3 voltes a Sant Judas o algo així, entonces la seva promesa se complís. I si se complís, tens que repetir-ho. I diuen que encara a dia d'avui, en el carrer Cavallers en València, encara veus un riu de dones fent el peregrinatge. En el meu poble, és que en el meu barri, la capella que tenim allí era este Sant Nicolau. I efectivament, tots els dilluns és un riueret de dones cap amunt,
per la vespre, ahir no és per matí. Ho han canviat. No poden ser nous dos puestos a la sí. mateixa volta, no són els Reisons, saps? Els temps han canviat, ara entonces s'ha modernitzat això. Ara van durant tot el dia. Te donen marxa, no? Entonces tu vas i és el que dius, pues, per exemple, Matia, torna Matia, perquè ja us dic que Matia és l'arquetip de persona supersticiosa, li va fer una promesa perquè el meu iaio fa temps li van operar del cor. Li van dir, si passa de l'operació, vindré cada dilluns a posar-li un ciri a Sant Nicolau. La va passar, entonces Matia, és veritat que lo que parlàvem, no? Per què han d'anar a peu? Jo suposo que és per l'esforç, no? Però, bueno, Matia viu a 50 metres. Això anava a dir tu, Tatia ho té propet. Matia ho té fàcil. Tatia anava per el pa, no anava... Són fàcil les promeses a ta tia. I Matia, com que això, per a ella això era molt mundà, massa poquet, li va dir, i en les festes del barri, que fan la processó de les clavarieses i aquestes coses, sí, me fallo també. me vestiré de clavariesa, de negre, i faré la processó descalça. Entonces, durant molts anys, és que això és una cosa que me pertorba el cap. Veure l'escena de Matia, en la peineta esta, en la manta esta, com es diga això del cap negre, passant-li la cara. Nueta, això nueta. Nueta. I sereta, Però volia camelar-se a Sant Nicolau. Però atén-me, normal que li esquem bé les promeses. Conoce a clavariesas en tu zona. A Sant Nicolau, si cures el meu home, t'ensenyarà la mamella. No, però anava descalça i sempre porten un ciri fent la processó. Entonces, la cera del ciri li anava caient als peus i recorda que durant 3-4 dies després s'havia de fer unes cures específiques perquè tenia els peus plens de llagues. Salvador, cura'm els peus. Estic posant la mà i cureta. És que això, clar, ja no li pots fer més promeses perquè te cure els peus, perquè entres La en un mantilla. bucle No del pares. deute No que pareixes Grècia. I una cosa que m'encanta, que jo de xicotiu l'acompanyava perquè em feia molta il·lusió encendre el ciri. Llavors tu, que això dona juguera. els millennials en què eren famosos, en què mos entreteníem. Sí. Anaven a encendre un ciri com uah, Però a mi em passava, flipa. A mi em passava. I per a mi el xoc vital que va ser quan de sobte ja els ciris ja no existien, ara són electrònics. Sí. Que tires una monedeta i s'encén un ciri elèctric. Un OLED. Sí, una LED, exacte, Sí, jo, però és d'Ikea, altra volta. això què vol dir? Això t'anava a dir, però l'efecte d'este de tintinejant la flameta. sí. Tot super tramat. Però vamos, el esoterismo, la digitalització ha arribat a l'esoterisme. Pues en aquest cas, jo crec que el més correcte seria que els curanderos també s'actualitzen i que tu ara pugues anar al curandero a dir-li, pues mira, és que tinc molt de FOMO. Però ho dius per la webcam. No Fas pare- una videollamada. No pare de procrastinar. Què puc fer? I aquí, pues que et fique les manetes o que te mane, jo què sé. Tots els curanderos te manan el kit digital para ponerse al día. Claro que sí. Frente una Oreo en un Monster y arreglat. A ver, tú lo que tienes que hacer es lo siguiente. Abre la bolsa de Doritos. Login, logout del Messenger 3 vegades seguides. Login, logout, login, logout, login, logout. Ai, que Ja jo això ho està. feia per cridar l'atenció de la persona que m'agradava, però bueno, això és un altre tema. Efecto wow en tu cura. Ja arribarem al capítol del Messenger. Ai, atén-me, jo tinc una cosa que no he dit abans. Ai, Els mussols de Louis, que això Hombre, també per mi era claro. superimportant, perquè n'he tingut molts. Clásico. Que a mi me diuen que era el de dir mentires. això sí que era una mentira. Això era perquè no les digueres. No ho sé, però jo sí que dia un poc de mentires. I sempre he tingut mussols. Todo te cuadra, ¿no? Igual era això. Claro. Però, i a tu, anem a veure, depèn del poble, és que era per curar-te o era una cosa o altra. A tu, per curar-te el mussol, Pues una cosa que després en els anys he investigat, perquè clar, al tindre'n tota la vida i de major ja tens internet i coses, investigues tu per tu compte. I vaig descobrir que això era el contrari que havies de fer. Ahí me diuen, Contraproduent. clar, tota la vida m'han dit que una clau antiga, Sí, ha de ser una clau vella, sí. ha de ser antiga ja, que com que la calfes un poc, la refregues en un drap o una tela i que te la poses a l'ull. I clar, jo després, la lògica darrere d'això és que els mussols pues, és com si fos un poro que se t'ha obstruït. Per tant, en el calor això es dilata i s'obri i pues, ja la pus o el que sigui que tens dins pues, es drena i se n'ix. Què passa? Que un metall, si el calfes un poquet, pues sí, és una font de caloreta que te la poses damunt de l'ull i te ho lleva. Però què passa al mateix temps? Que una clau, sobretot si és antiga, però això està rovellat, Claro. Bien de, i això és l'últim que te vols posar a una cosa que tens infectada. bien de tétanos. Però que al final això te faria el mateix que el rolón de que te compres en el Druni per les ojeres. Vull dir, és que al final l'efecte seria el mateix, perquè és com, crec que com és en què es da un poquet xelaet
i fas un massatge en la zona pues, com se mig dissimula, però al final tot el que te dents és una puta merda. A mi no m'havien dit ixa, la de la clau, i la de ficar una pedra a la porta de ta casa i la primera persona que li pegue una pata a la pedra, ja siga... Se l'emporta. Se l'emporta. I li el O sea, passes. que no me el vull curar, que se la lleve. Sí. Sí. Això no ho he vist jo mai. Però això ho has provat? No. No, t'ha és que passat. jo no soc de mussols, és que jo no dia mentires. Entonces, bueno, que era hetero. Igual ara tix per la mentira que acabes de dir. Jo sí que, bueno, una amiga que li siem bastant en Gandia, crec que es posava com bolsetes de camomila, no? Sí. Sí, manzanilla. Exacte, manzanilla. Manzanilla. Això me sona. I era de, bueno, pues, crec que és al cap de 3 dies o X, òbviament disminuïa. Però Home, és clar, com... no te jode. I és Però com... és com, ¿es esto o es que ya se ha Claro. cansado y se ha pirado? I al mes estaràs perfecta. Pues joder, normal. I escolteu, teniu en casa algun ritual per a quan es perd algun objecte? Ma mare li fica un ciri a un sant que no sé quin és. Algú més? Sí, jo crec que el que vas a dir sí que s'estira És que més en això, el poble. a veure, Sí, òbviament, sí, això Matia ho ha fet. lo del cucufato. Sí. No vos sona Sant Cucufato? Això me sona, sí. Fer un nuc. Una cançoneta, I no? només el pots desfer. Bueno, no sé si és cançoneta, ma mare és com Sí, la una... frase. Com Con una, cojones te ato. Com una Correcto. rima. Hasta que no lo encuentres... Hasta que no encuentres no sé què, no te los No te desato. sato. Ma mare no te sato. mai li enyogaria els collons a un sant. Ma mare és massa religiosa, ma mare això no ho faria. Ma mare li fica el ciri Igual- i li demana, per favor, que ho Igual ho trobi. faria penitència tot el dia fent la tortilla enginollar, descalça... Hasta que aparega el Crec- mando de la tele. Pues jo sí que recordo que una vegada... És que això va ser molt hardcore, perquè vaig perdre, quan encara era precari, molt precari, treballava fent pràctiques i cobrava molt poc, vivia en Carcaixent i anava a València i tornava tots els dies. I imagina que avui em vas comprar el bono, anual, o sigui, el bono mensual de la Renfe, no? 70 i pico euros. O sea, una burrada, perquè jo cobrava 400. És com una quarta part se me n'anava en el bono, no? El segon dia vaig a la Renfe i quan tira a treure lo de la cartera dic, ui, no el tinc. I no me jodas que l'he perdut. Dic, estarà en casa, s'haurà caigut per casa. Tornant-me loco una setmana buscant-lo. Jo dic, és que no vull tornar-me-lo a comprar perquè tal. I ma mare, no te preocupes. Vull dir, li fem un això cucufato i em vaig enterar ahí. O sigui, jo no sabia ni què dir. Què dius de cucufato? I diu, sí. I diu, agarra un No tros de cridis a ningú. un tros de tela. I jo dic, però què? I el que fa és, cada vegada que passava, o sigui, enganxava un tros de tela a la cadira, ¿vale? I li feia un nuc. Entonces, cada vez que pasaba y se me recordaba y se hacía, ay, San Cucufato, los cojones te ato, hasta que no aparezca el bono del mes, no te los desato. Y feia un altre nuc. I anava fent nucs. El nuc era lo millor, a arribar a tindre 20 centímetres. Era Rapunzel, al final. I el més fort d'això és que vas passar una setmana intentant allargar el tema de comprar-me el bono. Dic, bueno, i quan ja dic, mira, ja m'estic gastant més diners anant i tornant tots els dies que si me compro un altre bono. I el dia que vas dir, avui me'l compre, recorde que vaig aparcar la moto, o sigui, una de les zones que més havia inspeccionat per si s'havia caigut era la zona de l'estació. Dic, igual traient de la butxaca se'm va caure, no? Pues el dia que anava a comprar el bitllet nou, caminant per baix d'un cotxe, damunt d'un montonet de fulles seques, dic, ai, n'hi ha un bono. I dic, no serà el meu ni de broma. El vaig agarrar i era el meu bono. Què dius? Te ho xure. Perquè Anava sabia que era el meu perquè darrere... No passeu ese detall, anava caminant, va deixar la moto. Sí, Sempre sí. és caminant, no és com motorizat. però com és de fort això, que estiga una setmana mirant en el mateix carrer, i que és que té que estar per així, i no el vas veure. I el dia que anava a comprar-me-lo damunt del montonet, i sé que era meu perquè darrere, quan posaves el teu DNI, perquè era nominatiu, no? Sí. Me vaig quedar a quadros. És a dir, no m'ho puc creure. Mi I va cucufato, funcionar. te quiero. Cucufato. Gatito. Era el puto amo, Que Cucufato. fort. I el montonet ese de fulles estava És que era en flama i t'estava parlant. com si l'haguera passat... Era el packaging de Cucufato. Claro. Era com si l'hagueren ahí. posat en el moment en què jo passava. És que, vull dir, en qualsevol ventolà, i si paper se n'haguera pogut anar en un muntó de fulles seques. I s'haurà desfet 35 nucs. Veus com sí? Literal, Veus com sí? literal, si jo me burlava cada vegada que la veia passar i ficava el nuc, mama, què fas? I fa, ja veuràs com apareixerà. I dic, sí. Vols dir que no te va fer ta mare un poc tipus T'imagines? Amelie, Està- que te va preparar ella? S'emporta Ai, comissió. però real que he ficat en Google Cucufato i la primera imatge que me ix és El bonometro de Cristo. no, però que està ensenyant els collons este sant. Clar, los cojones de ato, mira, sabiduría popular. Ah, cuando mira. aprendes a casa le preguntes a tu madre. ¿Conoces a San Cucufato? Pero Y es- en el San ya la tendrás. Però això, quin tipus de giro de guió és? Perquè, clar, tu pensa que fins ara, o sea, tot el que m'esteu dient que fèiem abans era com fer-li promeses als sants
per a que O demanar t'ajuden. favors Clar, és en plan, i el tu sant exigeix ser recompensant-ho. superior al que jo faig un sacrifici per ell, però ara així s'ha girat la tortilla I l'estàs torturant. i ara és d'oprimidor a opressor. Li fas bullying. Li fas Però és que bullying jo totalment. ese sant no el conec, no sé cuál es su vida y milagros. Igual ha fet Cugat. algo mal, per això de... Home, és que atar-le los cojones a algú, No sé. algo haurà fet. No, però que sí, que la violència genera violència. Al final, tants anys, tants segles d'estar així amenaçats per Claro, Déu i claro. ser castigador, al final dius, ara veuràs tu. Pues sí, Sant Cugat, Sant Cucufato, Sant Cugat, Ah, del Vallès. del Vallès. Vale, i jo també tinc així apuntades unes coses referents a les bruixes i coses que passaren en València, que eren coses que eren supernormals en el segle XVII. Coses com, per exemple, que en València arribaren a cremar bruixes. Com si fora les típiques pel·lícules que han vist. De Falla. El cas Bona de falla. és que en els registres el que passa és que realment moltes d'elles en els registres fica que no és que foren com bruixes de deberes, el que eren homes que volien divorciar-se de les seues dones en un punt on el divorci no existia. Entonces lo que feien era acusar a les seues dones de bruixa para poder quedarse solteros. Qué maravilla, qué maravilla. Me fascina esto. La misoginia des de temps ancestrals. I des que es comunicaven en... Coses que també diuen els registres de València respecte a les bruixes és que hi ha registres de processons per a demanar aigua i pluja. En plan, que no plou, pues fan una processó, en plan, ho anuncien, en plan de, anem a fer una processó perquè ploga. Entonces ploïa. I jo al meu poble el que feies és que li portaves ous a les clarisses, al convent. I funcionava? No, era No, perquè no per tant, ploguera. Perquè no No, ploguera. és que tu això ho fes pel dia de la boda. Pues Però quan así. t'anaves a casar li portaves ous a les clarisses el dia abans perquè el sant demà no Hòstia, m'he ploguera. imaginat una batalla de gallos entre les processons de ploure i les processons dels sous, a veure qui guanya. Guanyàvem nosaltres que ens feien uns biscuits que flipem. Això t'anava a dir. D'ahí traiem per les malaines. Vinga, guanya. Pastissers de les monges que van al meu poble. I ja com la última anècdota que hi ha en plan de València i les bruixes és que en l'any 1647 expulsaren a totes les prostitutes de València perquè vingué la peste negra i se veu que va ser com super fatal i tot el món se pensava que era una maldició que mos havia tirat el nostre senyor per tota la lujuria que havien portat les prostitutes. Entonces Pero les tiran a elles. ¡Ojo! Es que, mira, pasa. Entonces la solució era, pues ja està, pues tirem a les prostitutes de València i València torna a ser santa i pura. Sí. I els puteros encara me caguen, i els faig... Però és Quina que malota. es fixeu que realment moltíssimes de les supersticions i aquestes coses sempre estan relacionades amb la dona? O sigui, Hombre... jo, per exemple, també tenia apuntat per així el racisme que n'hi ha en algunes supersticions, com per exemple les gitanes. No? Quan torna Matia. Utilitza Las tías que están el así. comodí de Matia. Vaig a ficar-li un leitmotiv a cada volta que menciones esta tia. Matia sempre me dia no mires mai a una gitana als ulls. Això ho Me diuen. dia, i si algun dia te digo algo i penses que t'ha tirat una maledicció, això m'ho dia Matia, senyor xiquet, això no és conya, me dia, si te tira alguna maledicció, tu te gires y le has de dir, y tú que lo veas con los ojos en la mano. Ala, ja està. Sí, sí. Pero, o sea, en este caso... La gitana, ¡jo! Les Ya no gitanes- funciona. Ya, mierda, me has anul·lat el conjuro. I després l'altra que també... Estàs més recent. Quan van començar... Ho estàvem parlant també abans, Jaume i jo. Quan van començar a arribar en el 2000 totes les... O sea, esta onada d'immigració latinoamericana que va haver, no? Que venien les colombianes i tenien la fama de que s'emportaven els homes d'ací. ¿Vale? En el meu poble sempre es parlava de a este li han fet una bona gota. Gotà de got. ¿Vale? Entonces, se parlava que les colombianes tenien uns conjurs especials i que li feien veure algo a aquests homes que homes que tenien la seva vida estable, casats en fills, i que la gotà que li haurà fet perquè deixi la dona i se'n vagi en ella. I és com, well, pues igual el seu home li picava la polla, no? Però la culpa de Era la otro dona. tipo de gota. La culpa de la dona. És que tio, Sempre. jo no sé per què no mos extingim, la veritat. Teniu més coses així com de mala sort o de bona sort, com de supersticions relacionades en dones o no? Perquè jo me sé les típiques. Jo també, les tipiquíssimes. Però sempre que n'en descobreix alguna, sempre intente trobar-li un sentit. La majoria són de supervivència bàsica. Perquè, per exemple, lo de no passes per baix d'una escala. Pues a veure, és que se te pot caure l'escala Però al és que cap. sempre tinc més perill que està dalt, no? És que tonteria és això. Home, sí, cap sí. No, però és que si en l'escala no n'hi ha ningú pujat, dona Bueno, igual. ja. Igualment és bo que no has de passar, no? El andami, no? Que la penya encara...
no passa per ahí. Clar, jo sempre pensava, bueno, però què considerem escala i què no? Perquè, per exemple, això és un andami. Són literalment, o sea, què convertís aquestes fustes en una escala? L'andamit no, perquè l'andamit no són 3 picos. Sí, és que ho estava dient abans. I en teoria és perquè la forma triangular que forma l'escala amb la paret s'associa a la Trinitat. Per tant, quan passaves per un triangle, trencaves la Trinitat. Ho estàvem llegint abans, era un article que parlava d'aquestes coses. Igual que el dels espills, era perquè els espills antes eren caríssims, entonces l'amo de la casa li dia als sirvients. Si trenques l'espill, són 7 anys de mala sort. O no, 7 anys sense cobrar. Bueno, I s'associava el no cobrar, per tant, com que trencar un espill significava 7 anys de mala sort perquè no cobraves. I d'ahir ens ha En la vingut. meva vida anterior jo he trencat espills, però vamos, ja t'ho puc assegurar. I per això eres precària. I després també hem llegit que el tema de no obrir, per exemple, un paraigua dins en interiors era perquè en l'antic Egipte, que és quan es van començar a fer els paraigües, es considerava una ofensa, perquè això ho feies per a protegir-te del déu del sol, que era Ra. Per tant, si ho obries en interior, era com una ofensa per a Ra, perquè obrir un interior no tenia funció. Això té mig sentit, no? Això té per almenys un background. Jo sempre havia pensat simplement que és que li pots treure un ull a ta mare. Claro. Tu t'obres de casa. Però això no et porta mala sort, això t'emportes una mascolla. Les cases del meu poble eren xicotetes, entonces no hi havia molt d'espai per I obrir després hi paraigües. havia microsupersticions locals, inclús jo diria que familiars, com en ma casa no es podia rodar res. O sea, tu si agarraves un boli i el rodaves, ma abuela te pegava la manotada i te deia, no robes, que rodar la sort. Com de pegar-li voltes? Sí, jo agarro, per exemple, el mando de la tele, ¿no? El rodava en la taula i me pegava una manotada i feia, no rodes, que dona la I ta sort. abuela dient, ¡Satán! ¡La muerte! I després hi ha una cosa que això només li conec, torne a Matia. Però Matia, tu no pots esmentar un reptil davant d'ella. Siga una lagartija, un dragonet, una serp. Si tu dius... No sé, vas veure l'altre dia una serp? Ma mare, Matia, tanca els ulls o mira pa dalt i diu lagarto, lagarto, lagarto. 3 vegades. Perquè no l'han convertit 3 com... vegades lagarto, lagarto, lagarto. L'havíem d'haver Perquè ella convidat. considera que dona molt mala sort parlar de reptils. Que fort. Ja, la última, és que està davant de... És que no para, no Però para. és molt difícil superar-la del lagarto. Lagarto, lagarto, lagarto. Sí. Jo no parlo així. I l'altre dia... Però el lagarto és un reptil? Sí. Entonces ella ho diu i no Sí, passa clar. res. Qualsevol La cosa que siga un Pokémon, reptil, L'únic que té és el lagarto. si tu les mentes davant d'ella, sentiràs el lagarto, lagarto, lagarto. I tanca el sushi tot, I l'atac em va dir la teva mare que un dia estàvem prenent la fresca. O sigui, el Matia té pànic als dragons. Que ja veus tu, animal més indefens que un dragó. No, a mi Però també té me fan que por, tenir una, A mi també me fan por. I Matia, o sigui, de totes les persones en este planeta a la que li podia caure un dragó al cap, Ai... van a la caure-li a la pitjor. Ma mare diu, va eixir mig carrer perquè es pensen que ell estava agarrant algo. I se'n va entrar, diu, i ma mare diu que jo vaig dir, Tomica, que ja està, no te preocupes, ja està, el dragó ja serà en el temps. I Matia Salvador, on diu està que Salvador? estava dutxant-se mentre dutxava plorant i dient lo següent, no és conya, i dia, segur que me quedes ese moño. Estava convençuda que perquè va quedar-se calma. Que fantasia, t'ho juré. Sí. Matia és un personatge brutal. Convidar especial al pròxim a Convidar. Bruixeria 2. Perquè mos denunci i no puc entrar. No digues res de mi. No ens avorririen. Jo només anava a dir que a ma casa el que no es podia era girar el pa. Però Però és clar, paregut, al no? costat d'això ja no és important. El pa, o sigui que el pa ha d'estar cap per amunt. Girar-lo, però Sí, no si està, per voltetes. si està sinó... panxa Ah, per cap avall, no. O sigui, panxa, Jo crec que no tinc. sé com dir. A mi, pues, lo típic de la sal. També. O el tenedor. El ganivet. O el tenedor, no, el ganivet. Que no apuntara cap a algú dels comensals. Sí, no sé, les coses tisores, estranyes. que les tisores tancades, no poden estar obertes. Ai, lo de les Sí, tisores, sí, és que m'ha sí. vingut al cap Sí, l'esoterisme del meu col·legi. Claro, el meu col·legi tenia la seva pròpia leyenda urbana. Ui, Que, ¿Estás en élite tú? pues casi. No estava en el col·legi públic. Però, jo crec que això estava en tots els instituts, en tots els col·legis, que és que tu te ficaves davant del despill del vàter i dies, davant de l'espill, en unes tisores, Adelaida. Ai, clar, això que també estava. Claro, entonces Sí, puestos. sí. Entonces se lo pasa que apareixia Adelaida y tal. Entonces nosotros lo que fem chica, era... ¿qué quieres? No dona abasto de direcció. Tota Nosaltres la primària de la comunitat valenciana, Liceu, què voleu? Dormirte la llorona. Nosaltres el que fem era agarrar els xiques xicotets, quan estàvem en sex, que érem més majors, agarràvem els xiques xicotets, els espentejàvem al vàter
i diem, assomem el cap, Adelaida, Adelaida, Adelaida! I tancàvem. Trauma en 3, 2, 1. I aparcàvem així perquè no pogueren eixir. Pobres meus. Ostres, que fort. Atén-me, jo crec que està arribant l'hora de que passem a este final que havíem reservat. Tinc així en les meues mans, Ai. en este moment, en este lloc que estem així ara, una cosa que diu test para saber si soy bruja natural. Tu ja saps que sí, perquè jo soc dona. A mi ja m'han cremat 3 o 4 mil·lennis. Però quines són les no naturals? Les teñides, les tintades? Bruja natural. Home, pues... Pues usted no es bruja natural. Porque esa varita es de monogrillo. Usted tiene pinta de ser una bruja ultra artificial. Però escolta, com ho fem? Anem a apuntar les respostes? Claro, que cada un se les apunte. Sí, va, mira, això és tipus test de la Bravo. Els babalers i les babaleres també que mos escolten. Tots a casa... Totes les Juans, Carmen i Pues anem a Maria. fer unes preguntes de resposta tipus test, A, B o C. I heu d'apuntar, i al final me direu quantes de cada una han eixit, ¿vale? Vale. Pregunta número 1. Això està en castellà, que faig jo traduir. Si desitges alguna cosa, ocorreix? A. Sí, amb freqüència succeeixen les coses que jo desitge. B. No pense en això. C. Mai succeeixen. A mi m'és tot mal. I així que no. Anem a fer-ho rapidet, això, que n'hi ha Sí. moltes. Ah. 2. Sents que vas a trobar-te amb algú o que te van a cridar per telèfon abans que succeïsca? A. Me ha pasado. B. No me pasa. C. Siento que voy a encontrar a alguien. Què? Ai, Esta no l'entenc. Ah, no siento que voy a Ah, encontrar vale. a alguien. Perdó. No tenia que el pobre Això de persona. truco, va dir a dir. Jo ja veig per on va, crec, No veig. 3. Quan te presenten algú, sents la seva energia? No copies. La A, si des del primer moment sent la connexió, bona o mala, amb esta persona. B, en general no me passa. C, mai em passa això. 4. ¿T'agraden les tormentes? A, me gustan las tormentas. B, me gustan pero me dan miedo. C, no me gustan en absoluto. Esta és més que si eres bruixa, pa si eres devota de Santa Bàrbara, no? De Taylor Swift. La patrona de les tornetes. 5. Te sents atret o atreta per la medicina natural o les arts curatives? A. Sí, m'agraden i les poso en pràctica. B. Em crida l'atenció però mai he indagat molt en el tema. O C. No crec en això. Amiguets, això... Bueno, ja en queden poquetes. 6. Tens experiències de déjà vu freqüentment? A. Amb freqüència, mai. B. Mai. C. No sé què és això. Jo m'agrada molt la C perquè és com... La C és una persona que viu... Està perduda? És la que ningú tria. Així que qui m'ha dut Bueno, igual d'ací sí, que estic ja fent sé així què este passa. lloc? Triar majoria de ser és de no ser motomami. ¿Qué es una bruja? No lo entiendo. Què és un test? ¿Quién eres tú? 8. Set. 7? Ah, has somiat algo que després ocorreix? A. M'ha passat. B. Mai m'ha passat això. B. No tinc somnis. Vale, la C va a decirte, Estoy vete a El muerta Salvador. porque me quemaría por o dentro. búscate a un psicólogo. I 8, per acabar, sents l'energia dels llocs on entres? A. Ahí Sí. sí va. A. Sí, puc sentir l'energia i en ocasions això afecta a com me sent. B. L'energia no se sent. C. No lo siento, solo es un lugar. Pobre C, vull que abraçar a la persona C. És molt emo. La persona C és No és grisa, no? bruixa, és... Tal qual, es que las son els emos. És tal qual. Vale, a veure, això com Resultats funciona? del test. Quantes teniu de l'opció A? 1, 2... A mi em fa vergonya dir-ho. Jo 6. Si no eres persona C, lo puedes decir. Jo 7. 7. Sí. Jo 6. 6 i 7. Mira, doncs tinc veredictes diferents. Ai, Tinc diagnòstics diferents. però bueno. Ara uno te diu, Si en si teniu... eres 7, eres de la família Grau. De la part de Carlet. Si en teniu de 7 a 8, eres una bruixa nata. Hombre, Amb una energia molt elevada i Sí, habilitats soy. increïbles. motomami al 100%. És que és genètica. Si segueixes desenvolupant els teus dons, pots tindre excel·lents resultats. I know, soc Forbes. Ves pensant en un Ondas. Eso. En canvi, si n'haveu tingut de 4 a 6, així a l'altra meitat de la taula, eres una bruixa amb facultats i capacitat de percebre coses. Una persona màgica capaç d'ajudar a la resta
I així mateixa. Magic Witches, Magic Witches. Sí soy. I a veure què diu la... Si vos n'ha eixit 0 de A, la bruixeria no és lo teu. Possiblement sigues escèptic i no cregues en res d'això. No eres una motomami. No eres gasolina, no eres una ¿No víctima. poso teléfono de autoayuda o algo? Posa tu propia lectura angelical gratis Celeste. Una Ui, chica, això m'interessa. una chica que cree que ha eixit de Dune, la pel·lícula. Perquè li falta lo que li enganxen ahí al nas. Y digo en celeste, ¿no? Sí, Era això o celeste. lluvia, que ja sabia. Celeste Medium Angelical. Si la voleu buscar, així està. Genial. I una foto com de les Cibeles Jo darrere. crec que haurien de dir que te podria sumar un punt positiu, perquè això m'ho deia també la meva iaia, si tens el segon dit del peu, la pegat al gros, si el tens més llarg que el dit gros, diuen que també que en el passat va ser bruixa. Cristian, que no eres que una sí, que soc motomami. bruixa, jo vull set. I Jo vull si ser de la tens- família Grau. I si tens el piu més llarg que el peu, me crides. Res, amigues Que no són bruixetes. coraters, però poden fer màgia. Jo crec que és hora de Well. que deixem això així. Mal siga que mos torni a caure algun quadre, que ja en tenim un en terra, o a que ja me li torni a entrar un esperit dins Quasi me muic. i se vulgui fer 4 Red Bulls d'aixòs que sempre en ell. Jo arriesgue la meva vida per Però este me cago. programa. Jo no vull dir res, però hem passat per alt que tenim interferències tot el capítol. És de veres. No ho hem dit, però No, tenim no han canviat el interferències micro. alienígenes pels auriculars. Era el tot meu micro. capítol. Sí, Una bruja, igual és el o nostre... sigui? Jo crec que era una veu del més enllà dient-nos ningú vos vol escoltar. Pareu. Guardar nuestros Era esto de secretos. las tijeras, no le dien. Adelaida. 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 Ade, vamos a grabar igual, o sea... Crec que hi ha un univers paral·lel en què algú està agarrant-li els ous a algun sant perquè parem de fer este podcast. Per favor, que paren. Pues Vale. res, això. Jo ja ho tinc bé, me vull anar, tinc fam. Vale, pues ja està, que mos ho hem passat molt bé. Vinga, Sí. saludos Gràcies. espirituales per a tot el món. Ens veiem a la Guapis. pròxima. Bona Besito, nit. brujitas. Bona Guapis. nit. Bona nit. Hola.